Bon dia. Esquerra Unida volem tornar a insistir en la urgent necessitat de dedicar més diners a la contratació de parats i parades i per això proposarem al proper ple municipal, que serà la setmana que ve, que l'Ajuntament de la Vall dediqui més diners a la contratació de parats perquè la quantitat que ara se destina és absolutament ridícula. Esquerra Unida considerem que els governs del Partit Popular han abandonat completament els parats. Ho ha fet el govern d'Espanya de Mariano Rajoy, ho ha fet el govern valencià del Partit Popular, ho ha fet el govern municipal del Partit Popular en la Vall. De fet, les polítiques que fa el Partit Popular en tots els nivells, tant en Espanya com en la Comunitat Valenciana com en la Vall, no dediquen absolutament recursos a la promoció de l'ocupació, ni a polítiques actives d'ocupació, ni tampoc a contratar parats. L'únic que fan són polítiques, segons ells, dirigides a reduir el dèficit públic, que el que significa són polítiques de retallades constants en tots els serveis i en totes les qüestions públiques, que l'únic que fan és destruir cada vegada més ocupació. I mentrestant, el Partit Popular l'únic que fa és mirar impassible com creix cada dia el número de parats i parades als nostres pobles. Els fets demostren que el Partit Popular no considera ninguna prioritat combatre l'atur i que les seves polítiques són un absolut desastre. I això és el que diuen els fets. Per això considerem que fa falta una urgent rectificació total d'aquestes polítiques que fa el Partit Popular per a començar d'una vegada per totes a atendre realment les necessitats socials, les necessitats de les persones i combatre de veritat l'atur que tant patim a la nostra societat. Esquerra Unida considerem que una de les coses que és urgent canviar és dedicar més recursos a contratar parats. En aquests dies van a posar-se en marxa les memòries per a contratar parats de la rama agrària, que són les financiades per l'INEM, però els diners, igual que va passar en els anys anteriors, són poquets els que se dediquen i per això no se contratarà més enllà de 140 parats, en un poble en el que tenim més de 4.000 parats i parades. Igual que va passar l'any passat, enguany el govern valencià del Partit Popular no dedicarà ni un cèntim en el poble de la Vall a la contratació de parats. A fecha d'avui no se sap res absolutament i el que està cada vegada més clar és que el govern valencià del Partit Popular no va enviar ni un cèntim per a la contratació de parats en el poble de la Vall. I el govern del Partit Popular de Clavell actua exactament igual. No dediquen quasi gens de diners a la contratació de parats. Els diners que dedica l'Ajuntament de la Vall són absolutament ridículs. Per això, Esquerra Unida anem a proposar una vegada més en el ple de l'Ajuntament que se prenga ja la decisió de dedicar més diners a contratar parats i parades al poble de la Vall. Fins ara, el Partit Popular sempre ha dit que no a totes les propostes que han fet Esquerra Unida en aquest sentit. I pensem que tenen una nova oportunitat de rectificar la seva desastrosa política i decidir el dedicar més diners a contractar parats. I tindrien que començar per decidir reduir els diners que s'estan gastant en pagar sous dels regidors de l'equip de govern del Partit Popular, perquè Esquerra Unida considerem que és una autèntica vergonya que actualment, en la situació social tan difícil que tenim i en la situació d'esperats tan angustiosa que tenim, actualment estiguen cobrant més regidors que mai un salari per part de l'Ajuntament. Mos pareix que això n'hi hauria que canviar-ho ja, perquè el que n'hi ha que fer, primer que res, és atendre la necessitat dels parats que es tenen completament abandonats.